tarragonines i tarragonins, molt bona tarda. Tarragona té una de les veus més especials i impressionants al món de l'òpera. N'hem d'estar orgullosos i podem treure pit que un tarragoní de Socarrel porti el nom de la ciutat arreu del món. El pregoner d'enguany, com sabeu, és l'Àngel Òdena, una persona que és passió, art, interpretació i, sobretot, pur talent. Què podem dir del baríton? Doncs que és un artista reconegut internacionalment, ha actuat a ciutats com París, Milà, Lisboa, Amsterdam, Hamburg, Nova York, entre d'altres. I l'any 2012 va ser guardonat com el millor cantant de sarsuela i òpera espanyola dels Premis Lírics Teatro Campoamor. Porta a les seves espatlles més de 50 títols en el món operístic i desenes d'actuacions en altres modalitats, com la sarsuela. La seva carrera en el terreny de l'òpera va arrencar el 1994 amb la seva participació a la Bohème, al Teatre Petruccelli di Bari. Algunes grans obres de prodigis com Verdi, Haydn, Mozart, Wagner o Puccini, entre molts altres, han estat deleitades amb la veu del tarragoní. A casa nostra també l'hem pogut gaudir. Fa unes setmanes, al Camp de Mar, s'omplia d'òpera amb Rigoletto, la primera gran producció d'òpera produïda íntegrament a Tarragona, protagonitzada per Òdena, i que va comptar amb la participació d'intèrprets de primer nivell com Sabina Puertolas, Antonio Gandia, Simón Orfila, Roger Padulles i les tarragonines Carolina Fajardo i Mireia Tarragó. El baríton tarragoní, amb la seva actuació, va emocionar el públic, el qual hi va reconèixer el talent, l'esforç, la perseverança i la professionalitat, que va demostrar damunt de l'escenari interpretant Rigoletto, el bufó geperut de la cort del duc de Màntua. I alhora va provocar una gran ovació, motivada pel sentiment aquell d'orgull tarragoní. Aquell sentiment que et diu que l'Àngel Òdena és nostre, que pot actuar arreu del món, però que realment és d'aquí, és de casa, és de Tarragona. Àngel Òdena sempre ha estat molt vinculat a l'activitat cultural de Tarragona. És un apassionat de la seva ciutat, se l'estima amb devoció i té molt clar el potencial cultural que té. En una entrevista al mitjà local, Àngel Òdena apuntava: Tarragona té potencial per ser una plaça estable d'aquesta mena d'esdeveniments culturals com l'òpera. I remarcava que el Camp de Mar és un lloc únic a Europa amb una acústica fantàstica, i t'ho diu algú que ha viatjat per gran part del món. Ha estat 40 anys abandonat i és hora de donar-li vida. Sens dubte que té tota la raó. És un emplaçament especial, del qual podem presumir i que s'ha de potenciar al màxim. L'Àngel Òdena sempre té present Tarragona. Segueix incondicionalment el nàstic, els castells, la cultura de tots tipus. Aprofita les xarxes per intervenir en els grans debats de ciutat, d'urbanisme, d'energia i de mobilitat. Una de les seves passions, crec que ho puc desvetllar, són els trens. I moltes vegades hem parlat del laberint ferroviari i de totes les mancances ferroviàries del nostre territori. N'és un expert. Àngel, en nom de la gent de Tarragona, em puc dir que ens sentim orgullosos del teu tarragonisme militant i que demostres que no oblides mai els teus orígens, treballant incansablement per oferir-nos i portar-nos el teu talent i el talent del teu entorn, que ve sent a mena d'Olimp musical. T'estimem molt, Àngel. Moltes gràcies.
jo no. Hola. Bé, no estic gaire acostumat a tot això, però començarem. Benvolgut alcalde, regidors, autoritats, totes i tots, tarragonins i tarragonines. El dia que em va proposar, o em vas proposar, imagino que et puc parlar de tu, alcalde, el pronunciament del pregó em va sobtar moltíssim. Jo creia que estava reservat per a gent més solemne, més distingida i, francament, amb més oratòria que jo. Contestant-me tu en aquell moment, no sé si convençut o no, que la meva actuació, en aquest cas, seria genial. No t'enganyaré, em vaig sentir honorat, perquè ja saps que tot allò que porta el nom de Tarragona a mi també m'esborrona i comporta que se m'obrin els ulls, les orelles i tots els sentits. Potser, dels molts escenaris que durant més de 25 anys he trepitjat, aquest, la casa dels tarragonins, és la que més respecte em fa, amb més pessigolles a la panxa i em veu més tremolosa que mai. I això, que avui no es tracta de cantar. O sí, i per cert, potser amb molts galls. Sí, vaig néixer a Tarragona, molt prop d'aquí, a Santa Tecla, fill de l'Angelet de Saavedra, que orgullós estaria avui el meu pare, el meu avi, el senyor Àngel, era el porter del col·legi, i de la Rosita de les Escales de l'Arbós, nascuda d'una parella de Coldijou, que tal com Romeu i Julieta, varen escapar junts de la capital buscant un nou futur. Sóc el que en podríem dir un TTB, Tarragona de tota la vida, amb més de 8 cognoms catalans al Camp de Tarragona. Un TTB on, tampoc gaire lluny d'aquí, es movien els meus anys d'infantesa i adolescència. Sempre he cregut que cadascú de nosaltres tenim la nostra pròpia Tarragona. Una Tarragona segurament diferent, personal, autèntica, però nostra, molt nostra. La meva, ja de ben petit, era la Tarragona que en diríem del poble, la Tarragona de la gent d'aquí, d'una família on la guerra, i sobretot la postguerra, va fer mal, on una dictadura aplastant va provocar por i molta inseguretat. Però dins d'aquella inseguretat existien les ganes de girar full i mirar endavant. Com no podia ser d'altra manera en aquells temps, vaig anar a col·legis religiosos. Qui no hi anava? El Sagracor, on ja la meva germana més gran hi havia entrat, el Sant Pau, posteriorment al seminari fins a arribar a la universitat, a la plaça Imperial. Evidentment, foren els anys que més em van marcar en la meva formació. Allí vaig conèixer la Tarragona del meu voltant, la del conservatori, la de la parròquia, la de la sala del ping-pong del meu almirant mossèn Serra, la del nàstic, i tantes coses més. Així es va començar a conformar la meva Tarragona, molt del carrer, molt de la gent, molt ancorada en el passat i mirant molt en un futur incert, i també, amb orgull, molt i molt catalana. La part alta era el meu camí i potser el meu refugi. Eren carrers que em feien por, però també tenien l'encant d'allò desconegut i misteriós, on veies, amb la innocència d'un nen, una colla de senyores i senyors dolents entraven dins d'aquella infinitat de bars amb poca llum i encara menys glamour. Però no tenia preu arribar al portal del Roser diàriament, sortir i veure a l'infinit les muntanyes de Prades amb la mossara imponent que t'obria la ment i l'ànima cap a noves conquestes. Pràcticament cada dia al conservatori, cada dia a la sala parroquial del taquígraf Martí a jugar a tenis taula, cada 15 dies al nàstic, primer amb els Joans, el meu oncle i el meu cosí, més tard amb l'oncle Pagaroles, i de jove amb el Jordi, el Joan Ramon, l'Àlex, i fins i tot a partits a fora, on més d'un cop enyoràvem un globus per sortir d'aquells camps, diem-ne, que de públic complicat. Però sobretot, i que no faltés, cada dissabte passejar la Rambla. Quin suplici! El meu pare el coneixia tothom, llavors en convides. Ell s'aturava amb tots. Crec que durant un temps vaig odiar sense miraments aquelles tardes de dissabte. El Landor, les Sederies, el Calvet, les Amèriques, el Simago, el Tesca, Casacoll, els Bancs de Pedra, els Plataners, el Cine Tarragona, el Metropol, el Capitol, l'impressionant balcó, l'amfiteatre, tots formaven part de la meva retina tarragonina. L'adolescència va arribar, i el sentit crític també. La Tarragona que veia no m'agradava, potser la d'ara tampoc, però les ganes de relació amb la ciutat varen créixer. Setmana Santa. A casa érem dels nazarenos. Sí, sí, no dels nazarens. Sempre hem estat del bosson, el telèfon, el cuento, el bocadillo, ja sé que està mal dit, però jo els dic que parlo tarragoní i punt. Cavalcada de Reis, Carnaval, Castells, Sant Magí i, evidentment, Santa Tecla. Moltíssims records de Santa Tecla. Dels primers que tinc és veure Castells, aquí, a la plaça de la Font,
Amb no gaire més de 3 anys ja collia bé del meu pare, com he fet molts anys després amb els meus fills, i engarrativava quan queien, tot i pensar que ho feia en una espècie de matalàs. Passaven els anys i, igual que jo, la festa es va començar a fer gran, començant l'època de la gran recuperació. Tot el seguici es va ampliar, tothom hi volia sortir, balls, diables, feres diverses, més colles de castells, bandes, ens inundaven els carrers dels dies de festa. Però potser els dames i vells són qui em van impactar més. Deixaven de drap brut l'alcalde Requesens, els regidors de l'època, el guàrdia civil i fins i tot l'arcabisbe. Això em va obrir els ulls a la nova Tarragona, més plural, oberta i desvergonyida. Però va ser amb el meu estimat cor a l'Alulla on la festa la vaig viure amb més intensitat, estessin els Orleans o els de Klagenfurt. Nosaltres vivíem aquells dies amb gran intensitat. Era la festa de Tarragona, la nostra festa. Concerts, castells, petards, verbenes, correfocs, estracanades, sopars, dinars, sangria, coques de recapte, balls i festa. Molta festa. Aquesta era la meva Santa Tecla. El final de l'estiu i el principi d'un nou curs, de nous reptes i noves il·lusions. I aquí és on vull arribar. Fem que cada any la nostra Santa Tecla sigui això, la porta d'una nova esperança, de nous reptes, de noves idees. Massa temps ens hem mogut en les aigües de la mediocritat, de la manca de talent, de la manca d'amor col·lectiu, on l'interès personal, legítim o no, ha passat per sobre dels altres. Tenim moltes coses que ens venen donades, potser masses. Clima, mar, platges, un llegat històric insuperable, però hem sabut estar a l'altura de tot això que tenim? Doncs, amb tota sinceritat, crec que no. La rutina diària ens ha tacat els ulls, ens ha cegat poder mirar més enllà del nostre melí. Recordo ja fa molt temps una tarragonina que vull molt em comentava que les nostres pedres romanes eren una llosa massa gran i pesada que ens impedia caminar. No només tenim una ciutat meravellosa, al final les pedres no parlen, l'aigua no sent i la sorra no abraça. Les persones som la Tarragona que viu. Els realment meravellosos i meravelloses som els tarragonins i tarragonines i que, malauradament, hem tingut masses vegades una manca d'estima col·lectiva que en certs moments ha arribat a ser malaltissa. Molts ens queixem que els nostres, nous i vells teatres, se'ls cau el sostre o s'infecten de rovell, que espais històrics immensos sense recuperar siguin la millor casa pels coloms, que per agafar el tren hagin d'anar 10 quilòmetres enllà, mentre pel davant de cases nostres hi passen mercaderies no del tot segures. O que per la manca de seguretat en els nostres, o no tan nostres i químiques, hagin de tremolar i fins i tot plorar. Tot i que us estranyi, sóc dels que penso que això està en les nostres mans poder-ho canviar. Nosaltres, els tarragonins, serem, sens dubte, el que vulguem ser. Mirant-nos al melic, no deixa que puguem avançar amb tranquil·litat i pas ferm cap a una societat millor. Mirant-nos al melic, que fa que durant anys hàgim inventat que els nostres problemes estaven a 13 quilòmetres. Segurament era més fàcil això que arromangar-se i anar a un despatx a 100 quilòmetres o 600 quilòmetres d'aquí, on desgraciadament, sense cap empatia, decidíem per nosaltres. I que quan tothom ja sabem el que és la Ricarda, al Camp de Tarragona ens van malmetre la Ricarda, la Ramona i la Pepita, i aquí no va passar res. Agafem-nos forts. Agafem-nos fort, aixequem-nos d'hora, com deia aquell, i lluitem, transformem, canviem. Ens convé una ciutat ecològica de Llevant a Ponent, de l'anella verda a l'anella mediterrània, amb boscos i murs verds, amb carrers pels ciutadans, amb parcs pels nens i la gent gran, amb carrils de mobilitat sostenible, amb empreses tecnològicament potents, fent que la nostra universitat, aquell on hi vaig passar 5 anys de la meva vida postadolescent, estudiant una de les meves passions, la geografia, i aprenent de savis de debò, com Eudald Carbonell, Josep Oliveres, Juanjo Pujadas i molts altres, ens inundi intel·lectualment pel futur dels nostres joves. Donem valor al conservatori, a les escoles de música, de dansa, de teatre, que la cultura formi part de l'eix transformador, que surti al carrer, als barris, però no oblidem mai l'esforç, el talent, l'estudi, la professionalitat que té l'obligació d'estar dalt de l'escenari dels nostres teatres. Si hem sabut fer una obra 100% tarragonina, vol dir que el camí el sabem fer. Quan volem, sabem posar Tarragona a l'espill de la gent, el millor pels millors.
Hem de transformar el nostre patrimoni en el nostre full de presentació. Admirem-lo tant com ho fan molts dels que ens visiten. Tots volem que el nàstic, el CBT, el voleibol estiguin a la màxima categoria. Però al segle XXI no n'hi ha prou amb aquella frase, vella frase de Pan i Toros, que per cert és una magnífica zarzuela del mestre Barbieri. Ara també volem estar a la divisió d'honor amb el nou hospital, amb el nou museu arqueològic, amb el nou centre d'Hydrogen Valley del Camp de Tarragona i en tants altres projectes que ens donen la capitalitat de debò. Perquè no ens enganyem, aquesta capitalitat ens l'hem de guanyar dia a dia, als despatxos, al carrer, als mercats, als museus, als camps d'esport, arreu. Si August, durant 2 anys i escaig, va fer de Tàrraco la capital de l'imperi, nosaltres tenim el dret i l'obligació de fer-la la joia de la Mediterrània. I que sigui el nostre port, sí, aquell que porta el nom de Tarragona, el que ens obri el món. Si per allí arribaran les barques de terres llunyanes, que ens serveixi ara de pont i enllaç aquestes ja no tan llunyanes terres. Està clar que aquest maleït virus ens ha fet mal, molt de mal. Hem perdut gent estimada i ens ha fet trontollar pilars que creiem sòlids, però no en tenim altra que seguir. Prou d'excuses, prou de pandèmies, prou de mediocritats, prou de renúncies, prou de rancúnies i prou de partidismes. Alcalde, regidors, tarragonins i tarragonines, aquest és l'esperit de Santa Tecla, l'orgull d'haver nascut o ser emparat en aquest racó del Mare Nostrum. La porta al nostre futur, a la nostra esperança, és a les nostres mans. Ja per acabar, donar-te les gràcies, Pau, per avui, que encara que sigui per 10 minuts, em senti el representant de tots els tarragonins, que parli de nosaltres i per nosaltres, perquè no hi ha orgull més gran que anar pel món portant el nom de Tarragona. I encara que transcrivint les paraules de mossèn Cinto, deixeu-me dir, dolça Tarragona, ciutat del meu cor, quan de tu s'allunya, d'enyorança és mort. Tarragonins, tarragonines, que el Chartres ens il·lumini i l'Espineta ens marqui el camí. Visca Santa Tecla! Visca Tarragona! Tarragonines i tarragonins, viviu la festa amb passió, amb fervor, feu-la vostra. Aquesta és la festa de la recuperació i l'any que ve serà la festa de la Santa Tecla total. 500 anys de Santa Tecla. Visca Santa Tecla!
espanyol.